Bon dia, bonics i boniques. Avui us presentaré la piràmide de la Suma. I us preguntareu, estem parlant de les piràmides de l'antic Egipte? Doncs la veritat és que no. Estem parlant de les piràmides com a cossos geomètrics? La veritat és que tampoc. L'activitat que us proposem és una piràmide de nombres. Aquí en tenim un exemple. Anem a observar-la. En aquesta piràmide de nombres, a la base hi tenim uns nombres petits. L'objectiu és omplir tota la piràmide de números. I com que ens estem referint a la piràmide de la suma, el que farem serà sumar. Doncs a la base hi tindrem uns números ben petits i a mica números més grans. Anem a veure com funciona. 5 més 5 fan 10. El resultat de la suma de 5 més 5 l'escrivim sobre els dos números. 5 més 3 fan 8. El resultat l'escrivim aquí sobre. 10 més 8, 18. Cal escriure el resultat aquí. Doncs, mica en mica, caldrà anar omplint tota la piràmide. Per seguir fent piràmides de la suma, m'he creat una plantilla per fer la piràmide. Doncs em vaig inventar uns números. A la base hi posaré un 3, un 4, un 2 i un 1. Doncs començo a fer les sumes. 3 més 4, 7. 4 més 2, 6. 2 més 1, 3. 7 més 6, 13. 6 més 3, 9. I finalment, per arribar a dalt de tot de la piràmide, em cal sumar 13 més 9, que fan 22. Doncs ja he aconseguit fer la meva piràmide. Aquesta activitat també la puc fer amb un dau. Per escollir els números de la part de sota, de la base de la piràmide, puc utilitzar un dau. I si em surt un 2, puc escriure un 2 a la meva base. I així, seguint-ho fent, un 5 i un 6. Aleshores puc completar la piràmide. Puc fer-ho en piràmides més petites com aquesta o puc fer-ho en piràmides molt més grans. Podeu deixar volar la imaginació i fer piràmides immenses. Espero que ho gaudiu. Adéu a tothom!